Bona nit. El país viu encara sota els efectes d'aquesta impressionant descàrrega elèctrica que dimecres va travessar Catalunya de nord a sud. Una multitudinària cadena humana, amb un extraordinari poder simbòlic, la importància i l'impacte de la qual depassen àmpliament xifres i càlculs. Un cop més, com fa un any, ha estat la societat civil, amb una capacitat organitzativa que demostra amb escreix la seva vitalitat, la que ha tornat a dibuixar els contorns del debat polític. 30 minuts vol posar l'accent en la gent, en alguns dels protagonistes que van fer possible aquest esclat popular de dimensions històriques. Mirem tot seguit de fer un viatge paral·lel a través de la gestació de la Via Catalana en els dies previs i de les instantànies del dia D, amb la reflexió i el testimoni d'alguns dels que a la sala de màquines van concebre aquesta gran demostració cívica i democràtica. Plan B, si plou? Tenim? No hi ha. Pregunto, si cau aigua de veritat... Si cau aigua de veritat... Neoprens. Serà èpic. Serà èpic. D'acord. Somos del grupo Gure Escudagó, que es algo parecido a la CAP de aquí, y aprender de ellos, porque el año que viene nosotros tenemos una cadena humana parecida a esta. Más pequeña, pero... del mismo estilo. Ja tenia moltes ganes que arribés aquest dia i vaja, és una mescla potser entre neguit, entre ganes de veure-ho, il·lusió i preocupació una mica pel temps, perquè tothom diu que ha de parar, però tinc ganes de veure-ho, que pari. El Sergi a una banda i el Jordi Salvador a l'altra, i us diran quan pugeu, i llavors allò, pugeu tu vas al centre de l'escenari i tanques la cadena, i bueno, aquesta és la imatge de que la cadena es queda formada. I després m'hauré d'anar a canviar, perquè clar, ara vaig com per rebre el president Mas, no, perquè ara vaig de visita al Mas i després m'he de posar en pantaló. Jo aniré així, és la veritat. Tu aniràs així. Bueno, tinc una camisa al cotxe, però... Recorda't els pantalons, apreta't. Ah, sí. És veritat, és que van baixant. L'11 de setembre, guarda't un lloc per a la història. Via Catalana cap a la independència. Falta gent des de les Terres de l'Ebre. Això era per la gent que s'inscrivia, sobretot a l'àrea metropolitana, per si podia anar a fora. Era pel tema autocars. L'Assemblea Nacional Catalana és una entitat de la societat civil que es va crear amb l'objectiu d'aconseguir la independència. És una entitat transversal, nosaltres tenim gent de dretes, gent d'esquerres, gent del centre, gent que està a partits polítics, gent que no ha estat mai a partits polítics, perquè el nostre objectiu és únic, aconseguir la independència de Catalunya. Podem estar tranquils pel que fa a les Terres de l'Ebre? No,
A veure, tranquils, vull dir, sembla que anem ens falten dimecres, dijous i divendres i sabdes, a dir, jo crec que si en aquests 4 dies... El coloret verd ha anat desapareixent. Esperem 48 hores. 15 dies abans de la diada, no d'esta, sinó inclús de la de l'any passat, s'ha reproduït una mica la mateixa sensació. La sensació aquella de, ho hem convocat, serem 4 gats, no vindrà ningú. A 6 dies de la diada, que és com estem ara, estem ja convençuts de que sí, la fem. Estic a voltar al tram del Canà. Sí, tinc el meu acunyat allà baix i anirem allà baix, al tram, al primer tram. He fet molta pedagogia. A mi venen 4 amigues, bueno, 2 parelles, que m'ha costat potser convèncer-los, però al final s'han convençut. Això són simples cortines de fum i són utopies que utilitzem, o utilitzem, vaja, perquè no les utilitzo, per a no fixar-nos en altres coses realment importants que tenim ara per ara. Si s'ha de ser el país gallec, el valencià, Catalunya, i això que serà d'Espanya? Una sabata, dita. És que això no acaba d'entendre, aquest problema. Seríem procurar més, de donar més feina i més treball. Que tots hem de ser una pinya. Tot. Espanya és Espanya. Ja està. Però tenim dret a opinar. Si tu, o sigui, que es deixin votar o que no ens deixin votar. El nostre emblema principal d'aquesta via ha estat aquest pack que hem fet, que ens consta d'una enganxina, d'una banderola i, evidentment, una samarreta. És una operació que sí que a hores d'ara podem afirmar que és, de, si no la més grossa, de les més grosses que mai s'hagin fet per un acte puntual. El que es tracta és el material aquest que està acabant de sortir, sí, que ja és l'últim que podem fabricar, perquè si no ja no arribem a distribuir. El divendres al matí ha d'estar entregat al centre de logística amb tot acabat, perquè és l'única manera, vaja, que és que no podem, no hi ha marge de maniobra. No, arribarem. Farem, sí. Arribarem. És una operació, a veure, que era absolutament imprescindible perquè la via catalana tingués el finançament mínim necessari, perquè no cal recordar que l'Assemblea Nacional Catalana no rep finançament més que dels propis socis, del marxandatge que es pugui fer i algun donatiu que altre. No és necessari, ni crec que sigui bo demanar ajuts públics. 12, 13, 9, 11, aquí tens. Tenim que anar tots a una. Contra més gent siguem, més força tenim. Jo ja estic a punt. Amb ganes? Sí, moltes ganes. Il·lusió molta, però fa molts anys que és un somni. Són 4 packs i un buf, sí, no? Molt bé. S'ha acabat ara el material d'XLs i Ls. Per sort, l'assemblea ens servirà una mica més encara per poder continuar servint a partir de divendres. I anem fent, però sí, estàs fuig a les mans del material. Quan arriba, fuig. Avui intentarem que no quedi cap dubte sobre l'acció proposada per l'Assemblea Nacional Catalana. Per això hem convidat dos dels membres del secretariat, el Ferran Civit i l'Ignasi Termes. Bon dia, benvinguts. Molt bon dia. Per començar, ja estan tots els trams coberts de la via catalana. Coberts, sí, en aquests moments. Nosaltres, a més, hi vam posar, doncs, diguéssim, un marge de seguretat en tots ells i, per tant, encara hi ha alguna possibilitat d'inscriure's en els últims trams que encara doncs, han costat més d'omplir. L'objectiu número 1 és que els que estiguin inscrits, com deien els companys de les Terres de l'Ebre, no fallin. Que no fallin, que garanteixin el tram on van i, llavors, la gent que vingui darrere hora que vagi a reforçar el que ja està garantit. Hem d'agrair en Ferran Civit i a Ignasi Termes que siguin aquí i que hagin desconnectat el els mòbils, cosa que no poden fer aquests dies ni un moment. Us veiem més que amb les respectives parelles, perquè això és una cosa d'una envergadura espectacular. I cap pas que vagi de casa em faran una declaració unilateral d'independència perquè estic més amb ell i per la causa que no pas rodant pel pis. A més, anem tant a portar les coses un i l'altre que inclús la gent ens canvia els noms, i em truquen a mi dient-me Ferran, tal cosa, o truquen amb ell, sí, sí. Ignasi, ja tenim inclús que ja no sabem ni com ens hi ha. Val, obrir una mica, sí. No pensava, la veritat, implicar-m'hi tant, unes quantes horetes de la setmana i prou. I finalment, vaja, hi ha dies que hi he dedicat tantes hores com les que preveia dedicar-hi setmanalment, perquè hem fet algunes jornades, algun dia de 16 hores de feina dedicats a l'assemblea perquè era necessari i era urgent.
El que de joven no trabaja, de viejo duerme en paja, tío. La família una mica diu, escolta, tanta dedicació, no et paguen res. I no tens feina i tantes hores que hi dediques i què en treus, això, no? Una mica, pel nivell d'implicació, sobretot. Tu què fas? Vas a l'assemblea... Sí, jo sí, però és que imagino que no tinc ni bateria ni res. Jo ara aquí no espero res més, igual vaig cap allà per dinar. Sí? Tot i que estic ara a l'atur, vull dir, el que he viscut aquests dos anys és... Compensa'm amb escreix tots els anys anteriors laborals, eh? Vull dir, he posat diners de la meva butxaca, moltes hores, mínim 60 hores a la setmana per amunt, però això és una experiència de viure la primera línia de la història que no es pot pagar amb diners. T'he enviat un correu en còpia, no sé si l'has vist. Ja està lligat, ja el tema amb la xarxa i tot plegat. Nosaltres estem rodant aquest dissabte tot un espot. Jo estic aquí, com també hagués estat als anys 60, lluitant a favor dels drets dels afroamericans als Estats Units, com hagués estat també a favor dels drets dels africans i en contra de l'apartheid als anys 80 a Sud-àfrica. És un projecte de drets civils, un projecte de democràcia i de llibertat, que és molt engrescador, que és molt positiu. Molt bé, vinga, merci, fins ara, adéu. Quan es va acabar la diada de l'any passat, vam començar a valorar amb l'Ignasi què podíem fer. I volíem fer alguna cosa diferent. Aleshores, va venir una mica per casualitat, diferents persones per diferents bandes ens van fer arribar aquesta proposta. Manifestacions se n'han fet moltes, moltíssimes. És veritat que com la de l'any passat no cap, però se n'han fet moltíssimes. En canvi, de cadenes humanes se n'han fet molt poques, només la dels països bàltics, i van pensar, doncs estaria bé, és un repte més. La via bàltica va ser l'últim intent per esdevenir lliures. 600 quilòmetres i prop de 2 milions de persones que es van unir des de Vilnius fins a Tallinn, és a dir, des de la capital lituana passant per la capital letona fins a la capital estoniana. Era l'última oportunitat per enviar un senyal al món, alertant-lo de la nostra catastròfica situació. Què hauria passat si no haguéssim organitzat la Via Bàltica? Doncs que hauríem desaparegut. Potser en uns 20 o 30 anys. És veritat que la situació que tenien els països bàltics l'any 1989 i la nostra és molt diferent, perquè ells doncs, es volien independitzar d'un estat que estava en descomposició, que era l'antiga Unió Soviètica, i nosaltres doncs, ens volem independitzar d'un estat doncs, que és fort, encara que ara està feble, però és fort i poderós. Però hi ha una cosa que tenim igual, i és la il·lusió, l'esperança i la voluntat de ser. Un esdeveniment massiu amb les xarxes actualment és, diguem-ne, molt més gran que no quan es va fer la via a les repúbliques bàltiques. Era molt més difícil llavors. Ara és molt més senzill gràcies a les xarxes. Ah, bueno, us ho faré. Bueno, no parto, s'ho parlo. No sé si estan gravant, si no estan gravant. No sé. 37 segons, 49 segons, 50 segons, 57 segons. El ritme d'inscripcions és que és una bogeria. És que aquests dies ja no donem a l'abast. I si arribem a xifres de 2.000, 3.000 persones diàries que s'inscriuen a l'esdeveniment. De fet, un esdeveniment del Facebook centrat només en Catalunya que tinga 135.000 inscrits és un èxit. És molt difícil arribar a aquestes xifres. Teníem previst començar a les 12 en punt la primera fotografia. Esperarem poder uns minuts a veure si realment para totalment de ploure. Gent informa que l'autopista en direcció sud està gairebé embussada. Trams de 70, de 80 km per hora, molta festa, molta alegria i molta gent. La gent s'ha mobilitzat. Más o menos, la distància, la línia recta ja està. Anem a fer la primera barra vermella de l'estelada. És igual que plogui, no passa res. Millor, més emoció. Si és per millor per Catalunya, doncs ja està bé.
A mi no traieu d'aquí perquè no sé ni què és tot això. Això és històric, això no ho havíem vist mai en la vida. Molta gent, jo ja fa molt de temps que el restaurant el tinc ple de gent, fa un mes que ho tinc tot reservat. I em sap greu pels clients que no us he pogut dir que no, perquè hem sigut moltíssims, moltíssims, moltíssims. No hi agafa gent molt tard, perquè jo us he dit que tan tard no, perquè jo vull anar a la cadena i tal. Hem preparat paella per a 1.700, 1.800 persones gairebé. I tenim dos punts més, un lloc on se'n fan 400 i un altre lloc on se'n fan també 1.800. Estem bé, contents perquè ha vingut molta gent de fora, cosa que fa tres setmanes atrás estàvem patint molt perquè érem molt pocs inscrits i la veritat és que els últims dies ha sigut una bogeria, una bogeria. Nosaltres som de Barcelona. Nosaltres venim nosaltres de la Sénia. Nosaltres venim de la Sénia, de la Conca de Barberà. De Badalona. Del barri de Sarrià-Sant Gervasi. Nosaltres som dels pocs que estem de les cases del Canà aquí, al dinar. Jo vinc de Miramar de la Safor, del País Valencià. La dona jo venim de Dènia. Jo soy de Balamdà. Nosaltres venim de Mirassà de Mar. He nascut a Antequera. Visc a Canovelles i visc a Catalunya. Nosaltres som d'Igualada. Nosaltres venim de Tossa de Mar. Venim de Figueres, de l'Alt Empordà. Bueno, yo y el compañero venimos de Zaragoza. Nosaltres venim del Pallars, de Tremp. Primera vegada que per manifestar-te t'has d'inscriure. Això no s'ha fet mai doncs, en lloc, però ho vam creure important per això, per no arribar a l'11 i sense saber, no tenir cap tipus d'informació d'on aniria la gent ni de quina quantitat de persones estàvem parlant. Com em preguntaven ara per Radio Sunboy si creiem que la pluja faria que la via fracassés. Si d'altres entrebancs no han pogut amb nosaltres, evidentment quatre gotes d'aigua no podran tampoc amb nosaltres. Jo creiem... El país ha fet un canvi de mentalitat espectacular els darrers anys. Antigament la gent tenia aquesta mentalitat de que no intentem res, que si ho intentem segur que ens equivocarem, ens barallarem, perdrem... No sé si és efecte Guardiola o no, però ara el país sap que si fem un repte, ens ho proposem, ho aconseguirem. Hi ha moments que dius, ostres, ens estem passant, vols dir que havíem de fer una cadena humana, no podríem haver-ho fet amb una manifestació que era més senzill. Dius, no, hem de fer la cadena, tocava fer-ho, i si calgués tornar-ho a fer un altre cop, doncs s'hauria de fer. Fantàstic, fantàstic. Per tant, confirmem que és un èxit en tots els sentits. Doncs ara vaig a fer la repassada per... No, home, això ja ho sabem. És que, a veure, vaig estar en una reunió de coordinació de pilots aèris i tot plegat, i ja hi havia allà l'empresa contractada per Intereconomia que els havien dit, no, diu, en tenim dos de contractats d'helicòpters només amb la motivació de buscar punts buits, perquè és el que es donarà. Per això la feina que hem muntat logísticament és per garantir que n'hi hagi cap tram buit i després donar-li densitat, però la prioritat número 1 és garantir la continuïtat de la cadena. L'estem fent molt grossa, l'estem fent molt grossa. Sí, no. I més, mira, tota la senyera, aquesta és la senyera que ve del Passeig de Gràcia, tota aquesta que s'està veient aquí. Qui la plegui? La plegues tu després o no? La plegues tu o no? Thank you.
veient les previsions del dematí, vull dir, l'Ebre estarà a rebentar, a rebentar. Acabem de muntar el suficient gent perquè entrin i com a mínim facin aquest tram d'aquí, fins aquí. Són totes les entitats que des de les entitats porten parelles. Que estan massa pilotornats a Riudellots. Que vaig dir, hi ha un problema. Bueno, aquí, tio, aquí ja la cadena són... Clar, és que l'hem cagat. No es faran tres cadenes, es farà una cadena de la penya... Sí. Doncs jo m'ho deixaria haurà de vindre cap aquí, perquè ja... Posem per aquí, no? Sí, ja podeu fer la fila. No, és que ens hem d'estirar una mica cap allà, perquè si no aquí tenim molta gent. Ja està, Aquest 69, bé, per aquí i tira cap allà. Truqueu a totes les emissores pitant que donin consigna que, sisplau, que la gent formi, que facin cas de l'organització, perquè no s'està formant. Perquè hi ha tanta gent que no s'està formant cadena i llavors no podrem fer la gigafoto. S'acosta el moment més emocionant d'aquesta tarda. Són les 5 i 3 minuts. Hi ha ràdios repartides, per tant, en principi ens han de sentir. I a les 17:14, quan sonin els segadors, farem una senyal. Per tant, tots atents. Ens comencem a agafar... Teniu sort que tenim la ràdio davant. Comencem a agafar... S'acosta l'hora, eh? Ja ho tenim tot col·locat, això, eh? Pues de venir a fer la cadena, eh? Que no. Que caurà, mi, que... Si no, que ja està la cadena. I l'Ignasi, però l'Ignasi també, eh? Mans, eh? Són les 17:14 d'aquest dia 11 de setembre del 2013. Les mans segur que han endreçat i aquestes són les campanes. Cerca, agafant-nos de les mans, no aconseguirem la independència. S'ha de fer, doncs, molta altra feina. Però creiem que si el país no s'expressa, no demostra que ho vol, que hi és, doncs és molt difícil que els polítics facin coses pel seu compte. Mira en Posta, també. És el premi, saps? És el premi a mesos de feina, a tensions, a reunions... Alguns portem dies sense dormir. I ho tenim aquí. I en el fons sembla tan senzill, no? Tot gràcies a la gent de les territorials, que han organitzat o que mai hagin pensat que eren capaços d'organitzar. Vull dir, algo increïble. Que aneu tots les mans en l'aire, que va la foto, que ens vegin per tot el món. Sí. El que més m'ha impactat és mirar-los a la cara i veure tot somriure, satisfacció, alegria i creure que aquest moment és un moment de veritat i que ens portarà a la independència del nostre país. Això ha sigut fantàstic, això no té preu. I dir que se posa la carn de gallina de veritat que sí. Independència! Estan arribant missatges de felicitació. Imatges del Servei Català del Trànsit, tot ple. Pilars fets de Vinyanet del Penedès. Hem superat els bàltics. Ja està. Passeig de Gràcia, com l'any passat està. Com l'any passat. Deixa els mòbils.
competència! C'est bien sûr la grande question. Officiellement, le gouvernement espagnol ne veut pas entendre parler d'un référendum. Pour lui, c'est impossible, cela va contre la Constitution. Mais tout de même, à Madrid, on est conscient qu'il existe un problème et qu'il va bien falloir le résoudre d'une manière ou d'une autre. Oui, c'est une démonstration de force. Sí, hay mucho interés. Hay mucho interés porque somos vecinos y bueno, porque no ocurre todos los días que se movilice pues tanta gente para una reivindicación muy concreta. Creo que es la independencia. A Finlàndia i als països nòrdics en general, en sabem molt poques coses d'aquest procés i d'aquest debat. Podríem dir que aquesta és la raó per la qual m'han enviat aquí. A França, cada vegada que hi ha manifestació d'aquest tipus, hi ha molt violència, hi ha gent que trenca una mica tot, i aquí veiem que hi ha no sé quantes milles de persones i no hi ha cap problema. Això és impressionant. Mai ha parlat en català. Jo me'n recordo que amb 13 anys vaig penjar una estelada a la meva habitació. Automàticament mon pare me la va treure, aquesta estelada. Automàticament. Ah, esto, no sé què... Me la va treure. Clar, anys després, veus ara, arribes a casa i mon pare et diu t'he arreglat l'estelada para que no se vaya y se vea bien porque si no se la llevaba el viento. Clar, veus això, dius és que hem guanyat, és que hem guanyat. Ja està, ja està, ja gairebé ho tenim a tocar. Ja està, això, ja està, ja està, ja està. Ja està, això, ja està. I la setmana que ve, mentre els Estats Units i la comunitat internacional decideixen què han de fer amb el règim de l'Assad, Síria es va dessagnant. La batalla d'Alep.